Per mi a Nomo hi ha dos claus bàsiques de l'èxit, que serien els valors que tenim a l'empresa, que nosaltres diem els valors PACO, que al final resumeix l'esperit que tenim dins de l'empresa, que és la P de passió, perquè jo penso que a la vida les coses s'han de fer amb passió, l'aprenentatge continu, que és les ganes de millorar contínuament tot el que fas, la qualitat, que per nosaltres és el celler de qualitat Nomo, que és que tot el que fem ha de tindre el que és la qualitat Nomo, i això el client ho percebeix, i també molt important per una empresa, que és la O, de Paco, de l'obtenció de resultats. I la segona seria la filosofia japonesa Kaizen, que és la millora contínua. O sigui, nosaltres creiem fermament en que la contínua millora, o sigui, petites millores dels processos i de qualsevol cosa, trau darrere seu un gran benefici. I això per mi és aquesta mentalitat de cada cop anar millorant tot el que fem, és el que és l'èxit de nou.